Benvinguts i benvingudes a Farmacèutics TGN, el podcast del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, on avui, que s'apropa doncs, ja a l'estiu, volem parlar de diverses proteccions, de diverses recomanacions i consells perquè en tingueu en compte. I per això hem convidat i saludem a Natàlia Borges, vocal de Farmàcia del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. Benvinguda. Gràcies. Un any més volem doncs, posar en sobreavís als nostres seguidors, als nostres oients, aquestes recomanacions, aquestes precaucions que han de tindre en compte. Comencem, si et sembla, parlant del sol, molt important tot l'any, però especialment en aquesta època. Efectivament. Bueno, les recomanacions fonamentals per a aquesta època de l'any, i com molt bé has dit tu, seria protecció solar i reaplicació, reaplicació, reaplicació. Tot i que estigui núvol, és superimportant que us protegiu del sol, però no només durant aquesta època d'estiu, sinó els 365 dies de l'any. Després, altres recomanacions que podíem tindre en compte és beure aigua, portar sempre una ampolla a sobre. Ara començaran els cops de calor, sobretot amb gent gran que no té aquesta sensació de set moltes vegades. Gorra, ulleres de sol, samarretes o alguna cosa que ens protegeixi. Gorra, sombrero, el que vulgueu. I sobretot els més petits, no els exposeu al sol durant al llarg del dia. No només abans es deia de 12 a 4, ara ja s'ha ampliat l'horari, el sol pica, el sol és molt fort. Si teniu nens petits, recomanable anar a primera hora del matí cap a les 8, 9, 10, ja començar a marxar en aquesta hora. A les 10 del matí ja seria ja hauríem d'estar fora, no? de piscines i així, sobretot els més petitons. I sempre protegits. Protecció solar, ulleres de sol, gorra, samarretes i dur una ampolla d'aigua. Aquesta protecció solar ha de ser diferent a la de la resta de l'any? Més nivell, menys? Com? Personalment, com a farmacèutica, recomanaria un fotoprotector solar 50 tot l'any. Si amb un nen, no és discutible, no és negociable, no? Que hi hagi un altre factor de protecció. I una pregunta que ens solen fer molt a les farmàcies és li puc posar la meva protecció al nen? No, sempre al revés. Recordeu que nosaltres ens podem posar la protecció dels més petits, però ells necessiten la protecció específica pediàtrica. Llavors, diferent de la resta de l'any, jo faig servir el mateix. Et pot agradar una altra textura o així, i també s'ha de tindre en compte que la cara, l'escot i el coll sí que els protegim tot l'any, però potser la zona dels braços i així ens agrada més una altra textura, més lleugera o més oliosa, més hidratant, més nutritiva per les cames, però no té per què ser diferent la protecció. Per tant, tampoc és diferent segons el tipus de pell, si són més blancs o no, o també segons el tipus d'edat, és igual per tots. No seria igual la protecció solar per tots. El que sí que hi ha moltes textures, ¿vale? La protecció solar recomanable per mi és un factor de protecció 50 o 50 plus, ¿vale? I als 30, i als 20, i als 10, i als 6, quan era petita, inclús es posaven oli de pastanaga i aquestes barbaritats que avui en dia se sap que són més perjudicials que beneficioses per la pell. Llavors, recomanació, protecció solar 50 o 50 més. Què més hauríem de tindre en compte a l'hora d'aplicar-nos la protecció? En quin moment del dia, quantes vegades, abans si hem de fer un rentat de cara o no? Aviam, realment la protecció solar se posa, seria l'últim pas de la rutina facial o corporal, ¿vale? I després higiene, hidratació, protecció solar. Quan s'ha de reaplicar aquesta protecció solar? A les 2 hores, si hi ha una exposició moderada, o si, per exemple, anem a la platja, ens banyem, o anem a la piscina i després ens assequem amb la tovallola, hauríem de reaplicar. La reaplicació és cada 2 hores o després de cada bany o fricció que haguem pogut tenir. Molt important també a l'hora d'adquirir, no?, aquesta protecció solar, recomanació que sigui a les oficines de farmàcia, també hi ha altres llocs on se poden comprar. Mm-hmm. Suposo que en l'etiquetatge també és important tindre en compte que sigui una bona crema solar. Bueno, realment totes les cremes del mercat són bones cremes solars. Sí que és veritat que dins dels filtres hi ha molts tipus de filtres. I clar, nosaltres el que fem és donar consell des de l'oficina de farmàcia per la persona específica, no? Si és una persona més blanqueta, si és una persona que té una pell atòpica, si és una persona que ha passat per un procés oncològic, no?
tot això són factors que nosaltres a l'hora de recomanar els tenim en compte. Altres consideracions d'aquesta època, especialment les picades. Les picades. Bueno, hi ha molts tipus de picades. Tots coneixem els típics mosquits, no? Que són els més empipadors, potser. Sempre i quan haguem de fer una exposició al sol o haguem de fer una ruta o una excursió o així, hi hagi mosquits, recordeu que primer s'ha d'aplicar protecció solar, ens hem d'esperar 30 minuts i després apliquem la loció antimosquits. Que sigui idònia, la recomanació seria que sigui idònia per cada edat, no? I que sempre es facin servir les recomanacions de cada producte. Si s'ha d'aplicar un cop al dia, dos, si s'ha de fer una pulverització a 15 centímetres, o es pot aplicar amb la mà, realment la recomanació que sigui, o si és més específica pels nadons, no? Hi ha molts tipus de repel·lents d'aquests insectes. Però no només volia comentar-vos també picades de mosquits, sinó també picades de medusa. Nosaltres en veiem moltíssimes. És superimportant quan ens pica una medusa no rentar la ferida o no rentar la zona que hi ha hagut al roce, no? Amb aigua dolça, sempre amb aigua de mar, vale? Per evitar. I al cap de, sobretot si és molt considerable, aneu al metge, si no podeu anar a la farmàcia i us podem recomanar alguna crema o el que considerem més adient per cada persona. Però teniu en compte que ni que ens sembli que els 2-3 dies ha desaparegut, al cap de 7 dies, a la zona on hi ha hagut aquest contacte de la pell amb la picada amb la medusa, no? amb el verí de la medusa, es pugui reactivar i pugui tornar a aparèixer un envermelliment o una petita bullofeta o... Llavors, bueno, que ho sapigueu, això, i sobretot recordeu, meduses sempre aigua salada, mai renteu amb aigua dolça. Doncs esperem que els nostres seguidors hagin pres bona nota d'aquests consells, d'aquestes recomanacions, i com sempre, doncs, qualsevol dubte, doncs, que se puguin adreçar a les oficines de farmàcia. Moltes gràcies. Natàlia Borges, vocal de Dermofarmàcia del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, gràcies per haver-nos acompanyat per aquestes recomanacions, i als de casa també moltes gràcies per la vostra atenció una vegada més en aquí, al podcast de Farmacèutics TGN. Fins la propera.